Juliana, accepto el repte i avui vinc a ser un bon dissenyador de moda 3D. Així doncs, no sé ben bé què farem, però acompanyeu-me. Hola, Melissa. Hola, David, què tal? Com estàs? Molt bé, moltes ganes de fer de dissenyador de moda 3D. Saps el que farem avui? No. Doncs dissenyarem un vestit que ens ha encarregat un client. Per mi? Me'l posaré jo? Si vols, sí. Veurem. Aquí tenim un munt de peces de tela increïbles, la veritat. Colors que ni coneixia i tamanys increïbles. Però aquesta és la meva zona preferida. Aquí és on es confecciona tot. És on existeix la mà... David, David, què fas? Que ho farem per l'ordinador? Ah, val. Va, som-hi, sí, sí, que... Melissa, on som i què farem avui? Som a Colego Studio i farem un vestit que ens ha encarregat un client. Sí, d'acord, d'acord. Em demanen un vestit de col·lecció d'estiu, així que som-hi a buscar idees. Vinga, sí, confio en tu. Melissa, tu quin d'aquests vestits triaries en concorda amb el que ens demana el client? Pel que ens ha demanat el client i el que estem veient aquí a les passarel·les, un vestit tipus així, de baby doll. Ara que ja tenim la inspiració, toca anar a la biblioteca digital. Aquí tenim totes les opcions de peces de roba. Anem a vestits. Oita, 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 quants vestits. Mare meva, amb això ja tens per tot l'hivern i tot l'estiu, eh? Aquest és el que nosaltres volem una mica modificar, el baby doll. Aquí tenim tot per separat en 2D i aquí ja a punt de cosir. Així doncs, anem a fer la màgia. L'estic arremangant una miqueta perquè m'agrada que sigui una mica més, tot més curt, perquè és una cosa d'estiu. Està molt bé, però el que hem de fer és arreglar el patró. Doncs ara escurcem la màniga, seguidament li posarem color a tot el vestit i llavors acabarem de modificar-lo bé juntament amb la model. En aquest cas, el que farem serà enviar-li al client tres opcions de color i 3 de print. A mi m'agrada bastant el negre, però en cas de que el vulgués estampat... Vols que t'ajudi? Sí, sisplau. Molt maco, però jo de totes maneres em quedo amb el negre perquè és un must. Ja per últim, el que ens falta per poder tenir el vestit a les nostres mans és renderitzar-lo i enviar-lo al client. Aquest és el document final que enviem al client, però què és això d'All Trash? Perquè fem tots els vestits i totes les prendes que fem són de teixits reciclats. I aquí tenim tots els procediments que hem seguit, des de la inspiració, el pla 2D i els renders. Ara, però, toca fer-ho realitat. Moltes ganes. I fins aquí la meva tasca d'avui com a dissenyador de moda 3D. Estic molt content amb el resultat, la veritat ha quedat molt xulo aquest vestidet. També estic molt content de la Melissa que m'ha acompanyat superbé i també doncs, de les instal·lacions i del reciclatge que es fa amb aquest ús de la moda. Ara bé, desafio a la pròxima persona que faci aquest repte a ser agricultor 4.0.